et saludem avui des d'Inca, on avui se celebra el Dijous Bo, amb un temps molt favorable, perquè els carrers s'omplin de milers de persones provinents de pobles de tot Mallorca, que cerquen fira, qualque coseta entre les centenars de paradetes que hi ha avui muntades, i veure els animals que sempre fan les delícies dels més petits. És la fira de les fires, hi ha de tot i molt. 8 quilòmetres de paradetes i firaires i milers de visitants que miren i compren. Venim per omplir molts els ulls, normalment per mirar, però la maquinària és el que m'agrada més. La mostra d'animals, com sempre, l'aturada obligada del Dijous Bo. I els porquets d'en Tomeu, l'atracció infantil més esperada. Els porquets. Com així? Perquè ja veu un coi. Que són molt guapos i que són petits. El Mercat Pagès és l'essència del Dijous Bo. Retorna als visitants al temps on es compraven i venien productes artesans i de temporada. Tota la fira sempre se cerca producte artesà, des de luego. I aquí supos que més, perquè per lo que veig hi ha més paradetes de lo nostre. La Gran Via és el punt d'encontre dels pagesos. Hi ha una gran mostra d'estris per treballar la terra. Les activitats culturals i les exposicions es mesclen avui amb la fira. El Museu del Calçat s'ha traslladat avui al centre per presentar la mostra de la indústria sabatera de la ciutat. Mostrar un poquet l'evolució dels dissenys de cada marca amb un discurs molt més cultural i de la moda. I a la plaça Antoni Fluixà s'hi ha muntat la primera fira temàtica de l'ensaïmada. Hi ha 16 fonts i pastisseries que participen a la fira de l'ensaïmada i totes elles duen una representació del seu producte. El producte gastronòmic més representatiu de Mallorca no podia faltar a la fira del Dijous Bo. Per això l'Associació de Forners i Pastissers de Balears han volgut commemorar la primera fira dedicada a l'ensaïmada amb un exemplar gegant. Una ensaïmada de 2 metres de diàmetre per a 700 persones ha endolçat el matí a molts. Està boníssim. I en aquesta hora no ho he vist. Molt bona, amb menys embocines que he tastat. Durant tot el matí, la fira del dijous s'ha desenvolupat sense incidents. La presència policial ha estat present a tots els racons de la fira. Un helicòpter de la Guàrdia Civil ha sobrevolat el centre durant tot el matí i s'han extremat les mesures de seguretat al pas de les autoritats locals i autonòmiques. I enguany, de nou, i per evitar embussos i problemes d'aparcament, molta de gent ha triat el tren per visitar la fira. Per això el Servei Ferroviari de Mallorca ha posat en marxa un dispositiu especial. Durant tota la nit i fins a les 6 d'avui de matí han circulat convois entre Inca i Palma i Manacor i també Sa Pobla, i prop de 1.500 usuaris han emprat aquest servei nocturn. A més, tres, de ben de matí, l'estació intermodal de Palma ja ha viscut una activitat intensa de molta gent que partia cap aquí, cap al Dijous Bo. Els serveis ferroviaris de Mallorca han posat 6 serveis especials, express, per poder connectar la capital del reggae amb la ciutat de Palma. Però no va d'aparcar el cotxe i és un mètode molt bo. Som un grup que fem un curs d'agricultura i anem a veure maquinari i partim prest per poder tornar prest abans de que hi hagi molta de gent. Ja és el primer pic que hi anem i quan ja tenim classes ja vés per aprofitar més de matí. Per jo tota la maquinària agrícola, tots els animalets també m'agraden. Anem a Inca. Han vingut de Menorca expressament per anar a Inca. Volien quedar a dinar, però no sé si hi haurà puesto, però bueno, veure els animals i això, que nosaltres de Menorca pues, en tenim i això, sí. Avui és el dia gran, però per a molts de joves la festa ja va començar ahir, amb la nit del Dimecres Bo, que de cada pic es fa més multitudinària. No hi ha dijous sense dimecres, això Inca ho tenen molt clar, i és que el dia abans del Dijous Bo és una jornada imprescindible per fer un tast del que trobarem l'endemà. Anar a un passeo i m'he comprat una empanada. Nosaltres som de Lloseta, hem vingut avui cap vespre, bé, hem estat una estona. No només els inquers sortiren ahir al carrer, moltes persones arribaren des de tots els racons de Mallorca. El tren va ser per a molts el mitjà de transport per excel·lència, ja que aparcar a la capital del reggae podia arribar a convertir-se en un veritable malson. Has de deixar el cotxe a una i aquí arriba, baixes, fas la volta i tornes. Un poco complicado.
Sí. He vingut en cotxe perquè no tenia un altre remei, perquè si no hagués vingut en tren sense cap tipus de dubte. I quan va començar a fer fosca, res millor que reposar forces amb un bon sopar. Els cellers, un any més, per a l'agost, en ple mes de novembre. Turnos aquí, avui, a turnos, no pot dir, ara entraré, ells o per ella. Hombre, claro, venimos a cenar la cena tradicional del dimecres, no? Se diu així. Sempre hi ha que aquí darrere hora, hi ha que no, hi ha que... Si com penya està desmanyat aquí i la torna estigui ocupada, però bé, podem dir que sempre els dimecres i els dijous sempre tenim gent. Pels més joves, sens dubte, el moment més esperat va ser la bauxa, el dimecres bo. It's very nice. És molt agradable, aquest vespre, molt bona gent, venim d'Alemanya. We come from Germany. Molt bé, molta seguda, molta marxa, està perfecta, molta gent. El plan, no, hoy ya poco más, porque mañana tenemos que trabajar prontito, así que mañana igual venimos por la tarde. Una festa que per alguns es va allargar fins ben entrada la matinada.